Amb aquest gest s'acredita que per primer cop les 8 platges de Barcelona han obtingut la bandera blava per la seva qualitat ambiental. El 2006, 5 platges de la ciutat van rebre aquesta distinció i en aquest temps s'ha treballat per aconseguir la bandera per a totes les platges. Bàsicament, a totes les platges hi ha els locals de servei per els serveis policials, els serveis de salvament i socorrisme, l'ús públics i els sistemes d'informació. I a més hi ha tot el tema de megafonia, els panells d'informació públic, n'hi ha que són dinàmics i estàtics, hi ha tot el tema de l'accessibilitat de les platges, especialment a la platja de Nova Icària. Aquest any també ha tingut una menció especial pel seu programa de bany adaptat. Això significa que les persones que estan afectades de la discapacitació a la platja de Nova Icària, i també, això també funciona a Barceloneta i a Fòrum, però a Nova Icària amb un horari més ampli, doncs disposen d'un servei de persones que els poden ajudar, d'ajudar al bany, a incorporar-se a l'aigua, amb cadires amfíbies, amb elevadors hidràulics, si és necessari, etc. La bandera blava és una distinció que atorga la Fundació Europea d'Educació Ambiental i que distingeix la netedat de l'aigua i de la sorra, la qualitat de les instal·lacions i sistemes d'informació, així com la gestió ambiental que es fa.